que destacava la contribució d'Esquerra Republicana per haver situat el debat sobiranista a l'agenda política dels darrers anys. En el marc del cicle La Primavera Republicana, 80 anys d'Esquerra a Vilafranca, el professor universitari i exconseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, Joan Manel Tresserras, oferia una conferència titulada L'Esquerra de la Llibertat. Tresserras va recordar el fet que l'Esquerra Republicana va aconseguir ser el partit hegemònic durant la República degut a que va liderar un moviment, el republicà, que s'havia anat formant al llarg de més de 100 anys. El conseller va voler emfatitzar que els processos de canvi, com la república o la independència, són processos llargs que requereixen sòlides majories socials per triomfar. Tresserras, en aquest sentit, va recordar que en l'actualitat a l'independentisme encara li queda molta feina per fer. L'exconseller de Cultura va defensar una pràctica política radical basada no en els cops de puny o en gesticulacions, sinó en la capacitat d'articular un projecte de país constructiu. La bona política s'ha de mesurar pels resultats que té en la pràctica, per la capacitat de transformació real que manifesta. Tresserras també va recordar que des del govern sovint no es pot fer el que un vol, sinó el que es pot. En aquest sentit, destacava que Esquerra ha contribuït a situar el debat sobiranista a l'agenda política dels darrers anys, però alhora reconeixia que l'exercici de govern del tripartit ha comportat alguns efectes negatius al Partit Republicà. En aquests governs, la presència del partit ha condicionat els socis de govern, però evidentment els socis de govern també l'han influït en aquest partit, en alguns dels seus posicionaments. Tresserras va acabar afirmant que mai s'ha de defallir en la lluita per la causa de la llibertat, que també és la causa republicana, i que tot i les dificultats del moment, en cap cas són comparables amb les vicissituds patides durant la República. El partit, però molt considerable, i a més de treure profit. Hem d'apuntar